Ei, hola! Saps quin és el pronom feble que pot desenvolupar més funcions de tots? Efectivament, és el pronom en. En realitat té tants usos que més que un pronom feble sembla una navalla suïssa. Ara bé, tens clar en quins casos utilitzar-lo? No? Doncs queda't amb mi fins al final del vídeo i t'ho explico. Som-hi! Tal com et deia a la introducció, el pronom en pot fer moltes funcions. Però, abans d'explicar-te-les totes, recordem quina forma pren segons la posició que ocupa respecte al verb, d'acord? Mira, quan va davant del verb, fem servir la forma en si el verb comença en consonant, en compro. I fem servir la forma n apòstrof si el verb comença en vocal o h, n'he comprat. I quan va darrere del verb, usem la forma apòstrof n quan el verb acaba en vocal, compren, i la forma n quan el verb acaba en consonant o diftong. Vaig comprar-ne, compreu-ne. Recorda, per tant, que en contacte amb una vocal, tant si va davant com si va darrere, el pronom perd la vocal i s'apostrofa. I ara que ja tenim clar quina forma té en cada cas, anem per les funcions. En el número 1, la funció de complement directe indeterminat. Fixa't en aquesta oració. Veig l'arbre. Amb quin pronom substituiries el complement directe a l'arbre? Molt bé! En aquest cas faria servir el pronom el veig. I l'oració veig aquella casa, quin pronom faria servir aquí? Efectivament, aquí cal usar el pronom la veig. I veig les meves cosines. Exacte, el pronom les veig. Observa que en tots tres casos hem fet servir un pronom determinat. I això és així perquè quan el complement directe va introduït per l'article determinat, com a la primera oració. Pels demostratius, aquest o aquell, com a la segona oració, o per un possessiu, com a la tercera oració, fem servir els pronoms la, els i les. Però, què passa quan el complement directe no du cap determinant, com per exemple, veig arbres? Doncs sí, en aquest cas és quan hem d'usar el pronom en veig. I també l'hem d'usar quan el complement directe va introduït per un article indefinit, com a veig un noi, quan va introduït per un quantificador, com a veig moltes cases, quan va introduït per un indefinit, com a veig algunes persones, o quan va introduït per un numeral, com a veig 4 cotxes. Això sí, en tots aquests casos substituïm el complement directe pel pronom en i a més reprenem l'element que l'introdueix i el col·loquem al final del verb. En veig un, en veig moltes, en veig algunes, en veig 4. 2. El pronom en també pot substituir el complement circumstancial d'origen o procedència. Fixa't en aquestes dues oracions. Vinc de casa teva, vaig a casa teva. A la primera el complement de lloc indica procedència i a la segona, direcció. Saps quin pronom hem d'usar en cada cas per substituir el complement? Molt bé! Sempre que el complement de lloc indiqui origen o procedència i, per tant, vagi introduït per la preposició de, farem servir el pronom en vinc. I en la resta de complements de lloc, que generalment van introduïts per la preposició a, farem servir el pronom hi vaig. Preposició de, origen o procedència, pronom en. Preposició a, direcció o localització, pronom hi.
I continuem amb la funció de complement preposicional. 3. Saps aquells verbs que sempre van acompanyats d'una preposició fixa? Sí, per exemple, jugar a, creure en, recordar-se de, interessar-se per... Sí? Doncs el complement que va introduït per aquestes preposicions és justament el complement preposicional. Jugo a cartes, crec en tu, em recordo de tot, m'interesso per ella. I tots aquests complements se substitueixen pel pronom en? Doncs no, només els que van introduïts per la preposició de, com a em recordo de tot, me'n recordo. I què passa amb la resta de complements preposicionals que van introduïts per una preposició diferent? Se substitueixen d'alguna manera? Doncs sí, fem servir el pronom i. Hi jugo, hi crec, m'hi interesso. Recordeu, preposició de, pronom en. Altres preposicions, pronom i. 4. El pronom en també pot substituir el complement de nom, sempre que aquest complement de nom acompanyi un complement directe, un subjecte d'aquells que habitualment van darrere del verb o un atribut. Vegem-ne un exemple de cada. Tinc molts bolígrafs de color blau. En tinc molts bolígrafs. Aquí substituïm el complement del nom del complement directe. Calen més persones de bon cor. En calen més persones. Aquí substituïm el complement de nom del subjecte postverbal. Soc la filla de la Carme. En soc la filla. En aquest cas substituïm el complement de nom de l'atribut. 5. El pronom en també pot substituir el subjecte, però només el d'alguns verbs com arribar, passar, marxar o sortir. I quan a més el subjecte va en tercera persona, no és un pronom personal i és indeterminat, com a arriben trens constantment, on el subjecte, trens, que va en tercera persona i està indeterminat, se substitueix pel pronom en. N'arriben constantment. 6. Aquest pronom pot fer la funció d'atribut en construccions del tipus que n'és de simpàtica, en què l'atribut està emfasitzat i es repeteix acompanyat de la preposició de. Recorda que en altres casos l'atribut acostuma a substituir-se pel pronom u, com a en Joan no ho és. En Joan no és simpàtic. I 7. El pronom en també pot substituir el complement predicatiu. Què és el complement predicatiu? Doncs podríem dir que és un complement doble, perquè per una banda completa el verb, però per altra banda completa o bé el subjecte, com a aquella noia es diu Laia, o bé el complement directe, com a en Joan porta la cara bruta. Fixa't que quan completa el subjecte s'assembla molt a l'atribut, però en comptes d'acompanyar els verbs ser, estar o semblar, acompanya un verb predicatiu. Fixa't que a la primera oració, si en comptes del verb dir-se féssim servir el verb ser, Laia seria un atribut. Aquella noia és la Laia. I què passa quan el complement predicatiu completa el complement directe? També s'assembla a l'atribut? Doncs no, en aquest cas s'assembla més a un circumstancial de manera. Aquest seria el cas del segon exemple, on bruta complementa el verb portar i també el complement directe, la cara. I la pregunta que et deus fer és: tots els complements predicatius se substitueixen amb el pronom en? Doncs, de fet, no. La majoria de complements predicatius se substitueixen amb el pronom i, com per exemple en Pere la hi porta, on la substitueix el complement directe, la cara, i substitueix el complement predicatiu bruta. Però sí que se substitueixen amb el pronom en els complements predicatius de verbs com fer-se, dir-se, elegir o nomenar, com a aquella noia se'n diu, on el pronom en substitueix el complement predicatiu Laia. I ja està, fins aquí les 7 funcions del pronom en. Si el contingut del vídeo t'ha semblat útil,
fes-me un m'agrada o deixa'm un comentari aquí a sota. Adeu!